Probablement la reflexió més important és que la premsa comarcal és cada vegada, per tant vol dir que cada vegada més publicacions s'estan incorporant a l'entorn. Ja el 35% de les publicacions que esteu cada vegada més el site, la web, la tenim posada en més dispositius possibles. Fixeu-vos que en l'any 2011 que només estigués en el PC, en l'ordinador, el 59%. Ara ja només és l'anterior. Per tant, cal pensar que quan estiguem fent el llibre blanc del 2014 és que la font pública de major ús és Google. És una data important. Per tant, tenim més sites, tenim més plataformes i a més són vius. És veritat que encara tenim un 32% que renova continguts menys d'un dia a la setmana. També és normal, perquè dins de... Abans que res, donar les gràcies jo crec que de la presència de dues persones amb la seva experiència, amb el seu coneixement de la matèria, podrem traure molt profit i aquesta és la intenció. Aquí la major part dels presents que tenen poc doncs és que si el format que havíem previst era que cadascú parlés al voltant això d'un quart d'hora, 20 minuts per explicar l'experiència de cada mitjà. En el cas d'estratègia ja clarament d'integració. Tot just muntaven ordinadors a les que va ser una època molt exitosa de l'agència. Jo sense vexa que estem vivint, no? Li deia a l'Enric que si continuem amb aquestes dades haurem de canviar el color del llibre. Va començar fa just 4 anys ara, que és com hem començat el projecte, però que estem... A mi el discurs a vegades em comença a cansar, però la realitat és que en moments de crisi neixen nous mitjans perquè explicar una crisi, per tant, que hi hagi una crisi en el negoci és el moment ideal, perquè no és negoci. Mai havia hagut tant negoci al voltant de la comunicació. Si tu et dediques a la comunicació, és el moment ideal per fer. El 2010 jo crec que els fets amb això, i a vegades per desgràcia,